que talla tot un dia enter en trossets, com si el temps es pogués dividir com si res. És com dir que el temps és un rellotge. Ja fa massa temps que ens hem deixat endur pel ritme feixut, ritme que no és vida ni present ni futura. Hi ha un soroll que viu entre nosaltres. Temps fa que vàrem deixar de jugar, que vàrem oblidar totes aquelles dreceres que porten un país sense les presses. El ritme que ens imposem és el ritme que ens fa viure perduts, sense paraules. Hem de trobar temps per estar molt més temps junts, sense comptar les hores passades perduts entre abraçades.